Doncs en el vídeo d'avui parlarem de 5 mindsets, 5 idees que estic descobrint recentment i que et volia comentar. Llavors serà un vídeo bastant chill, jo tinc aquí la meva ampolla d'aigua, et pots agafar un cafè o el que vulguis, em pots posar de fons, si vols, no sé si passaran gaires coses a la imatge d'avui, però bueno, comencem. Els 3 primers són bastant similars, però els anirem comentant un per un. I el primer de tots el vaig descobrir al podcast Deep Dive d'Ali Abdaal, i allà comentaven la importància de tenir un viatge cap a l'acció. És a dir, en tots aquests projectes que tenim a la vida, un projecte personal, un projecte de la feina, la importància de sempre estar fent alguna cosa, sempre estar fent una mica de progrés. Sobretot en aquests projectes, no?, on és molt fàcil ratllar-te, on és molt fàcil voler considerar moltes coses, i això pot ser que et paralitzi, i que tinguis aquesta sensació de paràlisis per anàlisis, no? Has d'analitzar i entendre tantes coses que estàs paralitzat, quan la importància molts cops en aquestes coses és, més que tenir-ho tot molt ben vist, és anar fent una mica, és sempre anar millorant a poc a poc. I llavors aquesta idea de tenir un viatge cap a l'acció, el que al final et volia dir era com tu et pots ratllar tot el que vulguis, pots considerar, rumiar tot el que tu vulguis, però mai deixis de fer alguna cosa, sempre tingues aquest viatge cap a l'acció. La idea em va agradar molt perquè sense saber-ho és una que jo ja havia estat fent amb aquest canal molt de temps. Fa poc et comentava, no?, de la importància de fer un vídeo cada setmana. I jo no tinc sempre tot molt clar de cap a on va el projecte, com he de fer les coses, però sí que tinc aquest viatge de puc rumiar-me tot el que vulgui, puc estar intentant fer idees, puc repensar el projecte, però mai puc sacrificar l'acció, el fet d'anar fent vídeos, anar seguint avançant. Encara que el vídeo sigui documentar com m'estic ratllant, però sempre la màquina no pot parar d'avançar una mica. Tot això com estic enrotllant molt, crec que hi ha un meme que ho defineix a la perfecció, que és aquest que hi ha una distribució normal, que et surt, no?, que la persona tonta i el crac pensen igual, però és molt poc comú aquest pensament, i després tota la gent del mig no es creu com molt listilla, i en aquest cas seria, no?, com tant el tonto com el crac diuen que l'important és fer coses, i el del mig en dirà que t'has de formar, t'has d'educar, has d'analitzar, has de tenir-ho tot molt ben planificat, quan l'important en veritat és fer coses, és que la cosa no pari i que no t'aturis amb aquesta paràlisi per molts cops voler analitzar, voler perfeccionar les coses. Això ens porta molt bé al segon mindset, que és una idea del Mark Manson, és l'autor d'aquest llibre de El subtil art de que quasi tot t'importi una merda, i és que diu que aprendre pot semblar que estàs fent progrés, però realment no ho és. I és que hi ha moltes coses a la vida que no ens atrevim a començar perquè creiem que no estem preparats i volem formar-nos i esperem a sentir-nos un dia preparats per poder començar a fer aquesta cosa. I està bé que et vulguis informar, però informar i educar-te, tingues clar que no és estar fent progrés en una cosa. Progrés no és progrés sense que tu comences a fer alguna cosa. Jo me'n recordo que quan m'estava traient el carnet de conduir, al principi de les pràctiques jo estava com superratllat de com diria una pràctica real. I abans de fer una pràctica, jo com buscava a internet com conduir. Veia vídeos a YouTube de gent que gravava classes de conduir. I jo tenia la sensació, jo em pensava que ja estava aprenent a conduir. Quan realment tu no aprens a conduir fins que condueixes, fins que a la primera pràctica et posen els pedals i el volant i ets tu el que ho ha de fer. Similar em va passar també abans de tenir aquest canal, no? Jo em donava les excuses de sí, jo m'obriré un canal de YouTube, però primer m'he de preparar. I vaig estar setmanes o mesos on jo m'estava formant, m'estava educant i et justifiques, no?, que estàs fent progrés. Realment jo, sí, ja ho faré. I no ho acabes fent i t'entretens. Llavors, almenys tenir molt clar que educar-te, formar-te, pot semblar que és progrés, però realment no ho és. Hem parlat molt, doncs, de la importància de fer coses i no aturar-te perquè estàs rumiant, considerant o formant-te, però quan estem fent coses també hem de tenir molt clar dues coses. I això ho vaig escoltar al Foraster i em va semblar increïble. I és que no és el mateix treballar que fer feina. Això, si estàs ja al món laboral, segurament ho has vist. I almenys en el meu cas, que és una feina molt d'oficina, es veu claríssimament. I és que hi ha gent que treballa molt, hi ha gent que està molt ocupada, però que després veus que el que fan, o sigui, no fan res que realment faci que les coses avancin. No fan feina. I aquesta tonteria de trobar aquestes dues paraules, no?, treballar versus fer feina, crec que ho distingia molt bé. Hi ha moltes coses, no?, quan diem treballar, que són coses com, jo què sé, fer moltes reunions, i respondre mails, i respondre chats, i revisar algunes coses, que molts cops són, al final t'ocupes perquè t'has d'ocupar d'alguna manera. Mentre que fer feina, molts cops saps el que és fer feina. I en el meu món, almenys, jo treballo al món del màrqueting, molts cops les coses que són fer feines són coses que no és ni estar reunit ni estar enviant mails. Són coses on t'has de concentrar, t'has de mirar algunes coses, has de crear alguna cosa, has de remengar-te per fer coses, i això és el que realment no. Tu ho saps. Quan estàs treballant, saps si estàs treballant o fent feina. Un antídot per poder fer feina per mi va ser conèixer el que era el deep work, és una idea del Cal Newport que al final et diu que és feina, fer feina de manera concentrada, de manera ininterrompuda, tu sol, concentrant-te. Potser ho estàs escoltant i et sembla que és com un superpoder l'any 2023 poder-te concentrar una cosa i treballar durant 2 o 3 hores sense que ningú t'interrompi. Doncs en el meu cas, prioritzar estones de fer deep work i, per exemple, en el calendari jo sempre ho tinc bloquejat que fins a les 10 del matí, sisplau, que ningú em posi una reunió. És perquè així tinc 2 hores on m'asseguro que
puc estar concentrat i puc fer les coses que realment és fer feina. I després ja puc distreure si fa falta fent moltes reunions, però la feina es fa. El quart mindset és una idea de l'Elon Musk, que és molt interessant, que fa uns mesos es va filtrar, crec que era un email que va enviar als treballadors de Tesla, on ell explicava com 6 maneres que li agradaria que es treballés a l'empresa, i una d'aquestes coses que deia és que mai hauries de seguir normes, sinó que tu t'has de guiar per principis. La diferència és bastant clara, no? Un principi és una idea més general, no?, de com haurien d'anar les coses, és com una mica una brújula de com t'hauries de comportar, mentre que una norma és, doncs, una cosa molt específica que has de fer i que no et surtis del que diu la norma. És molt interessant que això ho envies als treballadors de la seva empresa, perquè el que et ve a dir és que tu et pots saltar una norma mentre que sigui per complir l'objectiu final. De fet, acabem de parlar de la norma de no posar reunions abans de les 10, seguint un principi de tenir temps de concentració i per fer feina. Però si fes falta una reunió més d'hora perquè així la resta del dia puguis estar concentrat i fer feina, potser ens podríem saltar la norma en benefici del principi. I al final és bastant comú que t'obsessionis una mica amb les normes i t'oblidis d'aquest principi més general, no? Jo me'n recordo que m'ha passat també amb el canal, que hi havia un moment en què jo volia saber, no, com fer millors vídeos i que siguessin més animats, i llavors em fixava molt en normes, no, de com la introducció ha de durar tants segons i hem de passar coses cada X segons. I al final et fiques amb aquesta norma i t'oblides del principi interessant de que el vídeo ha de ser entretingut i ha de ser amè a veure. I potser, saps, una cosa no anava a favor de l'altra. Llavors, segueix més principis abans que normes. I l'últim mindset és una mica filosòfic, però és que a mi m'agrada molt descobrir com la gent pensa que quin és el sentit de la vida, no? I vaig sentir una frase que deia que el sentit de la vida és experimentar la vida. Per una banda, no, és l'enèsima manera de dir-te que l'important és viure el present i tal, i ets l'aquí i l'ara i tal, que és una idea que seia molt vista, però jo segueixo pensant que és algo que no ho faig prou i potser m'agradaria. Jo a vegades connecto amb mi mateix i me n'adono d'on estic, no? I dic, buah, estic ara tan concert i m'està agradant molt. I com que visc el present, però jo soc una persona que ratlla molt amb el futur o amb el passat o que dona moltes voltes i em costa molt estar aquí. Sempre estic pensant com, ara estic fent això i què és el següent que faré, no? I me'n recordo estar escoltant la ràdio i parlaven que crec que era el Carles Reixac, tenia una frase que deia que ara estem dinant, no em preguntis què soparem, no? I, bro, és que jo a vegades molts cops estic acabant de dinar i ja penso, i què soparé? I què m'he de descongelar per poder-me fer el sopar? I és com, estem dinant, ja soparem en un altre moment. Llavors, com aquesta filosofia del sentit de la vida al final és experimentar la vida, la vida és el que està passant ara. Dios, és que m'estic fotent a mi mateix per fer aquest vídeo i dir aquestes coses. Però fins a cert punt, a mi aquesta idea em va ressonar, es va quedar una mica dintre del meu cap. També em va agradar una mica per una segona lectura que vaig fer, que era, no, que quan et diu que el sentit de la vida és experimentar la vida, és com que tu experimenta el que estàs visquent i com que és que la vida no té cap sentit, o sigui, el nostre cervell és una màquina perfecta de crear històries i associar que això que està passant per això i perquè aquesta persona farà una altra cosa i llavors tot és una història en el nostre cap, no és com entenem el món, però tot no està correlacionat, no hi ha un destí diví que en munti una història. Llavors m'agradava, no, també com aquesta frase simplificava el fet de, bro, les coses passen pel que passen i la vida, experimenta-ho i ja està. I la tercera reflexió que em feia d'això, no, era la vida s'ha d'experimentar i hi ha coses de la vida com estar trist, estar estressat, estar preocupat, que també són part de la vida i no podem intentar renunciar a elles. A vegades amb aquest moviment de la salut mental que estem tan obsessionats ara, no? És com que sempre hem d'estar contents i sentir-nos en pau i no podem estar estressats i l'angoixa és dolenta i òbviament que ningú vol sentir-te estressat ni tenir ansietat i són coses que vols treure de la teva vida, però també és part de la vida, són emocions que també les has de viure perquè és el que hi ha i tancant-ho ja un altre cop, no? Com que el sentit de la vida al final és experimentar la vida amb tot lo bo i tot lo dolent. I això em fa pensar en un sisè mindset que ja te vaig parlar en un altre vídeo, és una idea del Chris Bumstead que diu que la pressió és un privilegi, en el sentit de que sentir-te estressat, sentir que tens pressió, sentir una mica d'angoixa en algun moment, molts cops és perquè tens el privilegi d'estar fent una cosa reservada a molt poca gent. Pot ser jugar a la final de la Champions, pot ser que tens un examen, una presentació o que et vas a casar. Jo què sé, però totes aquestes coses és una cosa molt positiva. A molta gent li agradaria jugar a la final de la Champions o arribar a fer aquell examen o tenir una responsabilitat de la feina per tenir aquest projecte. I llavors aquesta pressió, que podem sentir que és una cosa negativa, que ens genera estrès, que no ens deixa dormir i que és totalment vàlid, a la vegada la pots canalitzar com algo positiu. I la pressió és un privilegi i llavors utilitza-ho, no?, per en aquesta situació donar un punt extra o encarar-la d'una manera una mica més diferent, una mica més positiva, una mica més concentrada. És una altra idea que ja et dic, que quan intento entendre el sentit de la vida i la salut mental i aquestes coses,
intento encajar el puzzle així. I ja està, crec que amb això ja arribem com als 6 mindsets d'aquí. Em volia parlar tant de 5 i al final han sigut 6, però crec que amb això ja deixarem el vídeo d'avui perquè ens estem posant una mica intensos i si vols comentar, si tens alguna opinió, algun punt de vista que vulguis compartir, sempre t'ho agraeixo, i si no també pots donar un like i subscriure't al canal, que això sempre ajuda a que creixi una mica. I res més, imagino que ens veurem la setmana que ve amb un nou vídeo. Adeu!